Doncs vaig començar perquè moltes amigues del col·le jugaven a bàsquet i jo volia fer esport perquè havia provat molts esports i cap m'acabava d'agradar i vaig començar i me vaig veure a gust, me vaig trobar a gust i vaig veure que m'agradava i fins a dia d'avui continuo. Doncs quan vam començar a entrenar, doncs molt bé. A principi els entrenos ens veiem que feia molt temps que no entrenàvem i molt perdudes, però ara que ja hem començat a jugar partits i tot, doncs estem molt contentes amb el club i amb tot. El nostre equip des de sempre hem estat molt unides i això jo crec que és el que ens agrada de venir a entrenar, que venim totes molt contentes i som un grup molt pinya i això és el que ens ajuda a jugar bé i a fer les coses bé. Doncs normalment nosaltres al vestidor posem sempre música abans de jugar i tal i sempre escoltem una que se diu Pasado Pisado, no sé quin grup és, però sempre escoltem aquesta cançó abans dels partits. Doncs estic molt contenta perquè tenir un altre nou equip al club de femení doncs també ens fa ser les primeres i estem molt bé, o sigui, al ser l'únic equip ens tracten molt bé i estem molt contentes tant jo com totes. Doncs no considero que tingui cap ídol, però Michael Jordan sempre ha sigut un referent al món del bàsquet i porto el seu número i tot, o sigui. Al principi estava molt nerviosa perquè jo no sabia com jugaven i tot, però en el moment de posar-me a jugar doncs ja em vaig sentir molt bé, molt còmoda amb elles i molt còmoda jugant i estava molt cansada perquè feia molt temps que no jugava, però vaig jugar com vaig poder i molt contenta. Doncs arribar el més lluny possible, passar-nos-ho molt bé i disfrutar dels partits, el que se pugui, dels entrenos i això.